Hola amics i amigues i benvinguts una vegada més a Quatre ferros forjats. Avui anem a apropar-se a la breu història de la pintura. Les primeres mostres artístiques les trobem a la prehistòria, a les coves, en el que coneguem com les pintures rupestres. Els paleolítics van començar les seues representacions d'animals i persones de forma molt esquemàtica a les parets de les coves, amb finalitats desconegudes fins ara, encara que la majoria d'investigadors creuen que era un tema simbòlic per a propiciar la caça. A la península ibèrica trobem Altamira i a la nostra terreta l'art llevantí amb la Valltorta o la cova del Parpalló. Amb l'arribada de la història trobem una civilització molt avançada, l'egípcia, que alçava edificis grandiosos per als faraons com les tombes de la Vall dels Reis. Les figures eren hieràtiques i la perspectiva era lateral. No obstant això, ens han arribat als nostres dies com un gran suport per conèixer la seva societat. Al Mediterrani, en el primer mil·lenni abans de Crist, apareix la civilització grega, bressol de l'art mediterrani i per extensió de la nostra civilització. La pintura la trobem a la ceràmica, a plats i a bassiols, i ens conten històries d'herois, de déus i de deesses. El cas dels grecs coincideix en el naixement de l'imperi romà, grans constructors d'edificis públics i de ciutats planificades. A nosaltres, gràcies a l'erupció del Vesuvi, han arribat pintures murals intactes a la ciutat de Pompeia, com les que veiem a la imatge. L'imperi romà va caure a mans bàrbares, però el seu llegat va perdurar, adaptant-se al cristianisme en l'anomenat art romànic. En pintura, les figures eren ximples, hieràtiques i poc naturals, amb predomini del dibuix sobre la pintura. Un dels més característics serien els pantocràtors. El romànic va anar evolucionant i va néixer el gòtic. Les parets es substitueixen per taules i la figura humana va adquirint un major naturalisme, com veiem a la Verge dels Consellers. Per primera volta coneixem els autors de les pintures, sent aquest Lluís Dalmau, valencià de naixement. A partir d'aquest moment, els autors cobraran protagonisme. Amb l'arribada de l'humanisme i la modernitat, arriba un nou art que centra la seva mirada en l'home, en lloc d'en Déu, com havien fet des de que va néixer el cristianisme. Els pintors fan un dibuix perfecte, arribant a una naturalitat exquisita. Són exemples Leonardo da Vinci, florentí, que fou inventor de moltes màquines, predecessores d'invents actuals, a més de pintor de quadres tan famosos com la Mona Lisa, que sabeu què? És el quadre més visitat del món. Contemporani seu i també italià, destaquem a Miguel Ángel, el més complet de tots, ja que era arquitecte, escultor i pintor. Els frescos de la Capella Sixtina són una de les meravelles del món contemporani, amb una execució perfecta de les figures. Com a transició entre el Renaixement i la propera, que serà el barroc, trobem el manierisme, amb el Greco com a protagonista. Als seus quadres, les pinzellades estan difuminades, els personatges flueixen i els colors són molt prototípics. L'enterrament del Conde d'Orgàs és un dels més importants i està ple de misteris i de codis que molts autors han intentat desxifrar al llarg dels anys. Amb l'arribada del segle XVII, torna la foscor a la pintura amb el barroc. El tenebrisme, nascut a Itàlia, s'extén arreu d'Europa, arribant als Països Baixos, on Rembrandt pintarà escenes reals en tons molt oscurs com la lliçó d'anatomia del Doctor Tull. A Espanya brillarà el sevillà Velázquez, sent un dels pintors més complets i importants de la història de l'art. Cultivarà moltes fases, retratarà reis, també escenes mitològiques o reals. D'ell destaquem avui les Menines, que retrata la família real en un primer plànol, i amb el propi pintor dins del quadre. Junt a Velázquez, l'aragonès Francisco de Goya és un dels més complets de la història de la pintura. Nosaltres l'hem inclòs dins del romanticisme, però també té una llarga trajectòria que va passar per diferents fases. De Goya avui destacarem l'Aquelarre, dins de les seues pintures negres, que va fer a la Quinta del Sordo i en els últims anys de la seva vida. I així arribem al segle XIX i XX, a l'època contemporània de la pintura,
on anem a destacar 5 tendències de les innumerables que van sorgir. Als Països Baixos, Van Gogh va ser el màxim exponent de l'impressionisme, que volia pintar la natura de manera directa amb pinzellades molt marcades que canvien l'òptica del quadre segons la distància en el qual el mires. La nit estrelada fou una de les seues millors obres. Hem de destacar que Van Gogh va ser pobre tota la seva vida i sols post-mortem va ser reconeguda la seva obra. A València, Sorolla, amb el luminisme, va saber reflexar a la pintura la llum de manera perfecta. A passeig per la platja, els blancs d'estratges denoten la llum mediterrània d'una manera exquisita. Ja a les darreries del segle XIX trobem el naixement de Picasso, malagueny afincat a Barcelona i posteriorment exiliat rere el cop d'estat i la Guerra Civil. Ell fou un dels precursors del cubisme, com podem veure a les senyoretes d'Avinyó. El cubisme fou un moviment caracteritzat per l'utilització de les formes geomètriques com els cubs, els triangles o els rectangles, que deformaven la imatge real de les persones, llocs o objectes. Frida Kahlo fou una pintora mexicana que pot ser inclosa en moltes tendències, però que nosaltres l'anem a incloure en la naif, ja que no es dedicaven a la pintura com a acadèmics, sinó que foren creadors autodidactes de les seues pròpies obres. Frida així ens mostra l'abraç de l'amor de l'univers. Per últim, ja al 20 ens aproparem al surrealisme, amb el català Salvador Dalí i el seu quadre La persistència de la memòria o els rellotges molts. El surrealisme va consistir en l'expressió del subconscient per mitjà de la pintura. Els autors ens mostraven imatges del seu subconscient que expressaven les seues més íntimes emocions. I amb això acabem el nostre peculiar recorregut per la història de la pintura. Esperem que vos hagi agradat i fins a la propera, amics i amigues!